hem tingut dedicació. Hi ha hagut una paciència infinita per part d'algunes persones. No és fàcil tenir diàleg amb qui no vol el diàleg, amb qui no vol parlar. Malgrat tot, ho hem intentat per totes les vies possibles. Continuem amb la mà estesa a tothom, a tothom. Buscarem acords amb tothom. Tothom té dret a manifestar-se i protestar per una Barcelona millor. Tot el dret. Ara, sense violència, sense generar aquestes situacions de crispació que el que intenten és un trencament entre la societat i entre la gent. Hem intentat fer, com deia l'alcalde, tot i més. Jo crec que no hi ha precedents a l'Ajuntament de Barcelona els últims anys de l'esforç polític negociador amb un col·lectiu tan complicat i heterodox.